Les marques de les antigues places d'estacionament per a cotxes encara són ben visibles al carrer de Calatrava. Fins fa pocs dies, els vehicles aparcaven en aquest costat del carrer de la mateixa manera que ho continuen fent a l'altra banda. Però la circulació del nou bus V9 ha estat l'argument per eliminar més de 60 places i substituir-les per estacionaments de motos. Els veïns, però, se senten agraviats. Qui feia servir aquestes places d'aparcament aquí al carrer? Perquè no sé si això, si hi ha veïns que ja tenen el seu propi aparcament. Hi ha finques que encara no tenen un pàrquing propi i després hi ha d'altres doncs, que potser els veïns tenen dos cotxes, només hi ha una plaça de pàrquing i són places de pàrquing utilitzades bàsicament pels veïns. Hem de partir de la idea que no tothom aquí té dues places de pàrquing. De fet, probablement és la minoria. Seria una mica demagògic, si vols, fomentar aquesta idea de que bons cal que tenim tants cotxes que necessitem moltes places de pàrquing. Ojalà fos així. Teniu la sensació que això és una croada contra el cotxe? Si ho volen justificar dient que és un intent per reduir el trànsit dels vehicles privats, no té cap sentit. Haurien d'haver eliminat places de pàrquing de zona blava, que és la que normalment fan servir els visitants del barri. Si és perquè pugui circular bé l'autobús, perquè han estat passant autobusos de transport escolar sempre i no hi ha hagut cap problema en quant a l'amplada del carril. A més, m'agradaria destacar que traient la fila de l'esquerra d'aparcament de cotxes, els vehicles que transiten per aquesta via la veuen més lliure, llavors circulen amb molta més velocitat. I hem de pensar en intentar fer aquestes coses, aquestes mesures, però sense posar en perjudici la vida dels veïns. On ja fa 5 anys que es van eliminar places d'aparcament és el carrer de Calàbria. El 2013 es va fer aquest carril bici que recorre 5 illes de l'Eixample i això va suposar perdre unes 50 places d'àrea verda d'aparcament, amb conseqüències per a alguns veïns. Teniu cotxe o no teniu cotxe? El cotxe el vam deixar córrer, perquè tenir el cotxe són 3 hores per aparcar, teníem la targeta resident, però és la meitat de la vida te la passes aparcant. Abans que en teníeu? Sí. Fa quants anys? Pues fa 2 anys. Que dos o 3 anys. Cada vegada que fan un carril nou, ho notes, perquè és que cada vegada va pitjor. Ara falta un carril per gossos, un per patinets, un per cadires de rodes, i llavors ja els cotxes pues, els deixarem tots amb un joic a dalt. I ara que no teniu cotxe, què feu? Com us moveu? El metro. És per moure's per la ciutat, millor el transport públic, però si has de fer alguns desplaçaments, pues, sí que et trobes a faltar el cotxe. Vostè treballa amb el cotxe. Jo treballo amb el cotxe. I què és el que s'està trobant darrerament? Que no hi ha llocs on te pugui parar, ni que siguin 2 minuts, implica un problema molt gran de mobilitat, ja per tothom, evidentment, però a sobre, per als que tenim problemes de mobilitat, que ens movem en vehicle per necessitat, doncs la realitat és que cada vegada ho tenim més complicat. Víctor, tu tens negocis just davant d'aquest carril bici. Com us ha afectat això, no tenir les places d'aparcament que teníeu abans? Molta gent venia de fora i aparcava molt fàcilment aquí, i ara, entre que hi ha l'espai per aparcar és minso i encara tampoc deixen aparcar, doncs encara la gent a fora pot venir. Els pàrquings per la nit tanquen molt d'hora, no hi ha pàrquings per la nit tampoc, perquè encara que sigui de pagament, per la nit considero que sobretot cada setmana hauria de ser una mica més flexible i permetre una miqueta més d'aparcar la gent que ve de fora, sobretot. Home, millora estèticament, suposo, i a més a nivell de contaminació i tot això, clar, és millor. Hi ha menys cotxes, però, clar, la gent que necessita el cotxe i l'utilitza cada dia... I ja sigui pels nous carrils bici o pels nous carrils bus, el fet és que Barcelona ha anat eliminant progressivament places d'aparcament en superfície. Entre 2012 i 2015 es van reduir un 5%, sobretot de places no regulades, perquè, de fet, el 2016 les àrees blava i verda van créixer més de 5.000 places, segons l'Ajuntament. A l'espera de les últimes xifres, el que està clar és que el cotxe i l'espai que ha d'ocupar a la ciutat és una preocupació de primer nivell.